Molt, molt bon dia. Si us sembla bé, passem a la següent, a la següent part d'aquesta sessió de formació. Eh, soc Miquel Estapé, el subdirector del Consorci OC, i em pertoca explicar-vos aquest servei de transparència que us posem a la, a la vostra disposició. Eh, comentar, em pertoca, eh, per ser justos, dir que aquest és un servei que presento jo, però com s'ha dit molt bé abans, és un servei que és el fruit, el fruit d'una feina conjunta de tot un conjunt d'actors amb la qual hem treballat intensivament durant els darrers mesos. I, vull tornar a insistir doncs, que amb el lideratge de la Generalitat de Catalunya, però amb la participació intensa de les quatre diputacions, de la Federació de Municipis de Catalunya, de l'Associació de Municipis de Catalunya, del Consorci Local Red, del COSITAL, del Col·legi de Secretaris de la, i de la pròpia Escola d'Administració Pública, doncs hem, hem treballat per oferir-vos avui aquest servei. A més a més, Eh, com ens agrada a nivell metodològic el Consorci Oc, sempre treballem amb alguns ajuntaments que ens serveixen de referents, eh, li diem a vegades pilots, eh, seria més correcte dir-li els conillers d'Índies, i, i n'hi ha dos als quals vull agrair especialment a la seva feina en aquest període, que és la, tant l'Ajuntament de Manlleu, que ens va servir per fer una primera versió del pilot, com l'Ajuntament de Castellà del Vallès, que serà l'Ajuntament que farem servir de referència en la, en la presentació. Eh, per nosaltres, el Consorci que aquest és un projecte eh, apassionant, Creiem que és un gran salt qualitatiu amb aspectes de govern obert i de, i de transparència i creiem claríssimament que és una mesura clau amb tota aquesta eh, demanda ciutadana de regeneració democràtica. Segur que no és la solució per si sola res, però sí que és una peça més que suma moltes coses que hem de millorar per millorar la nostra societat. Aquest és un servei, com tots els serveis que oferim des del Consorcio, que és un servei comú, compartit, eh, on apliquem economies d'escales perquè tant l'esforç d'implantació com el cost de manteniment d'aquest servei sigui molt petit. És un servei que es posa a disposició de tots els cens locals de Catalunya gratuïtament. I és un servei amb una filosofia, com intentem en tots els nostres serveis, a vegades ho aconseguim més, a vegades menys, amb una filosofia de servei integral. Nosaltres del Consorci Joc mai plantegem, quan oferim un servei a les administracions catalanes, eh, una visió de només de solució tecnològica eh? tot i que molts que estem al Consorci tenim aquesta diguéssim, punt de partida que som tecnòlegs, mai perquè sabem que això no és la clau de l'èxit. Per tant, oferim aquí una solució tecnològica posant al vostre abast, però a més a més, tot això va acompanyat d'un suport organitzatiu, un suport jurídic, la definició de models de documents, com abans es parlava d'una ordenança tipus, que després us explicarem com està aquest, aquest tema, un suport tècnic i funcional de la pròpia eina, un suport formatiu com el que està pues, liderant molt bé pues, l'Escola d'Administració Pública i fins i tot en aquest cas concret un suport en temes de participació ciutadana com sabeu també hi ha un capítol amb aquesta llei tan ambiciosa que parla de participació ciutadana. També dir com a punt de partida quan oferim aquest servei i li diem servei expressament que eh, eh, preferim parlar de servei i no de portal de transparència. Eh, vull dir, no, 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 ens, no ens no parlar de portal de transparència, però no entenem portal de transparència com que els ajuntaments teniu que crear una nova web amb un nou domini eh, eh, que al final el ciutadà ja no sap a quina web entrar. Nosaltres preferim parlar de servei de transparència i d'espai de transparència. Això pot ser una web amb un domini propi o pot ser, que és, entenem que és el més lògic, és un apartat més de la web de l'ENS local, de la web municipal. Per posar-vos en context aquest eh, el servei, dir-vos que és un servei que oferim a tots els ens locals de Catalunya. I vull recordar que som, eh, sou més de 2.000 ens locals a Catalunya. Per tant, hi ha una diversitat de norma. 2.000 ens, perquè la gent pensa només en els 948 ajuntaments, o els 43 consells comarcals o les 4 diputacions. Però després tenim 1.000 ens locals més en, en l'àmbit d'organismes autònoms, consorcis, empreses públiques. Per tots ells va aquesta solució. Per suposat, aquesta és una solució que oferim estandarditzada i que hi haurà coses que apliquen a bona part dels cens locals i no d'altres. Bueno, ja hem posat els mecanismes perquè després podeu vosaltres seleccionar què és el que us interessa d'aquest portal. Per això també ho diem perquè quan us ensenyem el portal veureu moltes opcions eh, o molts ítems de transparència en planar que pot espantar, eh, perquè ens unten gairebé 130, i, i bueno, pues potser no tots us apliquen. Eh? Eh, els ajuntaments, malauradament, la gran majoria, eh? però el el, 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 que són empreses públiques i consorcis, potser alguns d'aquests no us apliquen i és molt més simple. També explicar-vos, com a punt de partida, que aquest servei de transparència que us oferim eh, és molt més que un servei únicament de transparència. Nosaltres estem dient que estem oferint al mateix temps tres serveis amb, eh, alhora us estem oferint un servei per gestionar tota la informació eh, de, publicitat activa, de transparència i tot el tema de la gestió de drets d'accés. Perfecte. Però també us estem oferint conjuntament amb el servei de transparència un servei de seu electrònica. I algú es pot pensar, bueno, i què té que veure? Doncs molt, perquè al final, eh, doncs, quina és la diferència entre seu electrònica i transparència? A mi em costa molt explicar-ho. Eh? Eh, perquè tenim lleis prèvies que diu el que ha d'estar la seu electrònica, que es solapa gairebé totalment amb el que és transparència. Per tant, tenim unes obligacions de llei que ens diuen que hem de tenir una seu electrònica i una altra obligacions que hem de tenir un espai de transparència. Us oferim un servei, en tot cas, que compleix amb la seu i amb la transparència per donar-vos coherència i facilitat de, de gestió de tota la informació. I, a més a més, us oferim un tercer nivell de servei eh, perquè ens creiem profundament a aquest, a aquesta llei que ha demanat el nostre Parlament, que és que tota la informació que publiquem tant a la seu electrònica com a la transparència ha d'estar en formats estructurats, oberts, eh, interoperables, reutilitzats. És a dir, dades obertes que pot, ha de ser, han de ser, poder ser reutilitzades eh, lliurement per qualsevol ciutadà, entitat, empresa o una altra administració. Per tant, al final el servei que us presentarem avui compleix amb seu electrònica, amb transparència i també amb que tota la informació estarà disponible en format dades obertes. És a dir, estem oferint aquí una solució, una primera solució de plataforma de dades obertes. Lògicament, en dos ens hi ha totes les casuístiques que ens podem imaginar de diferents interessos eh, o diferents necessitats. Per tant, us donem l'opció de poder triar eh, doncs només seu i transparència o només transparència o fins i tot aquells ajuntaments més avançats que ja han fet una inversió amb el seu propi portal de transparència doncs no, oh, només m'interessa la part de les obertes perquè hi ha tota la informació aquesta que s'ha anat comentant que hem anat recopilant de eh, bases de dades supramunicipals qualsevol de les tres opcions està oberta perquè vosaltres escolliu per això diem que aquest servei s'ofereix amb diferents eh, mo modalitats també som conscients que, que tenim competència, eh? el Consorci Oc a l'hora d'oferir aquests serveis i que hi ha altres alternatives. I a nosaltres la competència ens agrada, eh? perquè ens estimula. Hi ha solucions de mercat, algunes molt correctes. Eh, eh, he de dir que abans que nosaltres construïssim aquesta solució les vam avaluar i vam, vam decidir doncs, anar per eh? fer un desenvolupament propi. Hi ha solucions de mercat i també solucions d'iniciativa pública. Eh? Doncs des de l'Estat hi ha una iniciativa, des de la Unió Europea hi ha una fundació europea que també està oferint una solució, per nosaltres totes són solucions molt respectables, aquí l'important no és que eh, tots els ajuntaments de Catalunya utilitzin la solució que estem oferint eh, aquí des de la Generalitat i el Consorci OC i les Diputacions, sinó que, que, que es compleixi amb la llei. Això és el més important. Ara bé, l'únic que sí que us vull dir és que nosaltres hem fet seguiment d'aquestes alternatives, sobretot per saber quin és el grau de compliment d'aquestes altres iniciatives respecte a una llei catalana que, com s'ha dit aquí, doncs és molt més exigent que l'espanyola. I la majoria d'aquestes altres iniciatives tenen una altra visió, eh? un altre punt de partida, i o sigui que us vull dir que nosaltres no tenim constància, no tenim la informació per dir-vos, escolta, si agafeu aquesta altra alternativa, doncs eh, complireu tranquil·lament o perfectament eh, tots els temes de la llei de transparència de, de Catalunya. No la tenim a nivell de la, de la base d'aquest projecte, quan parlem de transparència, també parlarem, i us ho explicarem els detalls, parlarem de transparència en sentit ampli. El referent, eh, per suposat, és la llei de transparència de Catalunya, eh, però hi ha altres... el eh, Xavier utilitzava una paraula molt... No deia si era grups d'interès o grups de pressió que, que han generat altres indicadors de transparència que no estan recollits a la llei de transparència de Catalunya, però... Bueno, que es poden considerar d'interès. El servei que us presentarem inclourà un conjunt d'indicadors, conjunt que nosaltres li anomenem ítems de transparència, que inclou totes les obligacions de la llei de transparència de Catalunya, però també aquells altres indicadors addicionals que doncs, han definit transparència internacional o que ha definit la iniciativa d'Info de la Universitat Autònoma de Barcelona, o altres bones pràctiques que hem detectat en algun dels vostres ajuntaments d'informació que també pot ser d'interès dels ciutadans però que no està recollit en cap dels altres eh, indicadors. Per tant, us donem la flexibilitat de complir amb la transparència en un sentit que va més enllà de la llei. Per suposat, l'Ajuntament que està començant, la nostra recomanació és primer compleix la llei i ja tindràs temps d'anar ampliant. Però també és veritat que hi ha altres ajuntaments eh, que els darrers anys han fet un gran esforç en transparència i que ens diuen, home, jo estic en transparència internacional al 100%, o estic o Info participa al 100%, políticament jo no vull baixar. Per molt que l'obligació legal sigui la llei de transparència Catalunya, jo no vull baixar, per tant, ofereix-me un servei que em permeti, diguéssim, mantenir el que tinc i complir amb la llei de transparència Catalunya. I en aquest esprit també, doncs, quan us expliquem tots els indicadors, en veureu que n'hi ha molts, però perquè doncs reflexa aquestes diferents demandes o necessitats que ens heu traslladat diferents, diferents administracions. La, per nosaltres l'aspecte clau fonamental de, del servei que us oferim és, eh, és un tema que no està recollit a la llei de transparència de Catalunya, que ens hauria agradat eh, que hagués estat recollit perquè era de sentit comú i els que venim del món local doncs, eh, creiem que la duplicitat de feines o triplicitat o quadricitat de feines administratives que ens demanen administracions supermunicipals s'ha doncs, doncs de racionalitzar eh, l'aspecte clau que vam proposar al Consorci Oc és que els cens locals no tinguessin que alimentar, introduir dades en el portal de transparència, que, eh, dades que prèviament ja haguessin enviat en alguna administració supramunicipal. Per nosaltres és un tema de racionalització molt important molt important, perquè quan estem treballant de 2.000 anys, si diem a 2.000 anys tornar a introduir el pressupost, eh, tornar a introduir eh, uh, les actes de ple, tornar a introduir tot un conjunt d'ítems que després ho explicarem, pues és, és molta feina administrativa i necessària. Per tant, posa, vam posar sobre la taula, i així es va recollir amb el conveni marc que van signar totes les institucions que heu comentat abans, el fet de que es faria un treball intens per recopilar tota la informació que tenen els organismes supramunicipals i que aquesta es publiqués automàticament al portal de transparència. I avui us ensenyarem una mostra d'aquesta informació. Eh, uh, teníem uns objectius molt ambiciosos, no els hem assolit a dia d'avui tots, us he, també us he de dir, això de les dades obertes sona molt bé en els discursos, a portar-ho a la pràctica té més dificultats, però sí que tenim ja eh, uns 25-26 eh, diguéssim eh, eh, conjunts de dades obertes de fons supramunicipals i tenim un altre paquet de 25 més que estem treballant perquè ens ho facilitin eh, durant els propers durant els propers mesos. Eh, a l'hora també de de presentar-vos aquest servei, m'agradaria que coneguéssiu també els condicionals amb els que heu, hem treballat des del Consorci OC perquè entengueu també la feina que hem fet. Uh, com s'ha dit molt bé, aquesta és una llei molt ambiciosa um, i una llei que que, que, donar, que dona lloc a moltíssimes interpretacions. Ens hauria agradat tots una llei que hagués sigut molt més curosa amb el detall a l'hora de concretar què és el que s'ha de publicar, com ara preguntes que fèieu abans, just abans de la intervenció. Clar, nosaltres del Consorci OC Eh, eh, ens, hem, ens hem basat ens hem basat en la llei, ens hem basat en un grup de treball jurídic que va, que va liderar el Departament de Governació, que ta, estaven també representades totes les institucions que he comentat, que van fer una guia jurídica d'aplicació de la llei, eh, però en aquest grup de treball amb el qual nosaltres hi participàvem doncs hi havia moltes discussions. Aleshores, la guia sabem, per nosaltres, és un molt bon referent, però sabem que és modesta, que hi ha moltes coses que no ha aprofundit, però perquè no hi havia consens sobre el què. El Consorci, quan anem a, a l'hora de construir aquest servei, ens hem tingut que mullar, Eh? Hem utilitzat la guia allà on concretava i on no concretava ens hem mullat. I quan et mulles i no hi ha consens, sobretot dels juristes, doncs vol dir que segurament el que us presentarem és millorable, eh? per dir-ho suaument. bueno, doncs estem aquí per, eh, anar millorant el servei perquè, diguéssim, les incerteses que tenim interpretatives són, són, són molt importants. Eh, comentar també, en aquestes condicionants amb els que hem treballat, és que eh, bueno, eh, a l'hora de plantejar aquest servei, la intenció inicial eh, era reutilitzar la solució que estava treballant la Generalitat de Catalunya per un tema de costos, no? la Generalitat de Catalunya és el, el responsable de construir el portal de transparència de Catalunya, recordem que hi ha un portal de transparència de Catalunya on tota la informació de tots els espais de transparència s'ha de consolidar, això és una obligació de, de la llei, eh, malauradament doncs aquesta solució era difícil de reutilitzar en l'estat que està ara mateix doncs des del mes de setembre nosaltres estem treballant en la construcció d'aquesta solució tecnològica que avui us presentem, però també és el que us volem dir és que portem poc temps treballant des del punt de vista de solució tecnològica, els que aquí coneixeu una miqueta d'aquest món, doncs amb dos mesos i escaig és difícil construir un projecte per donar resposta a la complexitat que tenim aquí sobre la taula per tant també des del punt de vista de deixar les coses clares d'entrada el que us plantegem és una versió 1 d'un un servei de transparència, de la qual estem molt satisfets de la feina que hi ha, però que som molt conscients que, eh, que, us, que hi ha molta més feina a fer. Per tant, espantegem plantegem un projecte no que ara comença i us el lliurem i, i ja està, sinó és un projecte amb el qual entenem que durant un any ens hi hem de dedicar intensament perquè hi ha moltes coses que entenem que han de viure La prioritat de la feina que us lliurarem a partir de la setmana que ve, que començarem a donar-vos d'alta al ens que ja heu sol·licitat, és el compliment de la llei de transparència però el, voltant, el compliment més estricte, més formal, eh, de publicar informació. Però entenem que al voltant d'aquest aspecte de publicar hi ha molts altres temes col·laterals de com presentar la, la informació d'una forma molt més entenedora al ciutadà, d'ampliar alguns dels àmbits de com s'està presentant la informació, eh, que pues, haurem de treballar i, i treballarem intensivament durant, durant, durant tot l'any que ve. I finalment, eh, comentar... comentar-vos eh, que en aquest servei que ara us presentarem, per nosaltres és molt important la visió ciutadana. Aquest portal no va adreçat als treballadors públics o als càrrecs electes. Va adreçat a la ciutadania en general. Per tant, quan us expliquem com estan estructurats els continguts, ens hem intentat, és difícil, els que estem dins de l'administració, posar en la pell del ciutadà. I, per exemple, quan us expliquem com estan estructurats els continguts, hem defugit de, per exemple, classificar totes les obligacions de voluntat activa segons diu la llei. Eh? Això és algo que s'ha fet, eh, aneu a molts portals de transparència, de Catalunya i de fora. A Catalunya s'adapten pues, a l'estructuració de continguts de la llei catalana i a l'espanyola, doncs, l'estructura de la llei espanyola, però entenem que això no és visió ciutadà. És un petit exemple amb el qual nosaltres hem posat un especial èmfasi. Però quan dic quan parlem d'estructuració de continguts amb Visió Ciutadà, després ho parlem, després volem anar-ho traslladant en com anem explicant i presentant tota la informació que hi, ha, que hi ha a sota. Molt bé. Aquests són els temes més importants que jo us volia eh, explicar en aquesta introducció. Ara, eh, per toc a fer la presentació ja detallada del, del Servei de Transparencia per la responsable del servei, el Consorci OECD, l'únic que tal com diu el programa farem un descans eh? podem, podem fer un cafè estava previst de mitja hora jo us agrairia si podem escurçar una miqueta perquè anem eh, malament de temps i si podem estar aquí en 20 o 25 minuts per començar eh, una altra vegada gràcies bueno, pues, Com us han comentat anteriorment amb el, el, el Xavier, doncs, bueno, és un, un projecte molt ambiciós que respon a, a dues lleis de transparència, eh, que ja s'han comentat, la, la llei espanyola i la llei catalana, però també, eh, també respon a, a el que són la normativa sobre la reutilització de la informació del sector públic. No, no m'entretindré aquí perquè ja el, el, Xavier us ho ha comentat. Com també us ho ha comentat doncs, el Miquel, és un projecte de gran complexitat i amb el que hem hagut de treballar amb un temps molt, molt reduït i, i llavors la, la solució que us, que us presentem és una solució que permet eh, complir amb, amb aquestes lleis de transparència i també amb els indicadors d'EITA i InfoParticipa, perquè alguns ens ens ho havíeu demanat. Alguns ens ja són, són nens que tenen un, una maduresa en transparència i que ja fa uns anys que, que treballen en aquest àmbit i llavors eh, hem decidit aquest portal, doncs és un portal que permet cobrir amb la llei de transparència però també amb aquests, amb aquests dos eh, indicadors el que, bueno, tal com us ha comentat el Xavier, doncs hem, hem treballat amb el que és el, el marc d'aquest conveni marc que es va signar el mes de juny entre les diferents institucions eh, catalanes per tal de col·laborar i ajudar a que els ens locals de, de Catalunya poguessin complir amb aquesta llei de transparència. Aquest conveni marc que es va signar entre la Generalitat, eh, a través de l'escola, comissionat i a Consorci, AOC i també amb les diputacions i les entitats municipalistes. Hem estat treballant des del començament, però també s'han afegit altres actors, com el, el Col·legi Oficial de, de Interventors, el Consorci Local Red. Des d'un primer moment es va constituir el Comitè TIC de Transparència, que es coordina des del Consorci AOC, i que, que, que intentava diguem-ne complir amb la missió que aquest conveni marc eh, donava al Consorci OC, que era de facilitar totes les eines tecnològiques per tal de que els ens locals poguessin complir amb la llei de transparència. De totes maneres, tal com comentava el, el Miquel, sempre la voluntat del Consorci és no, no només facilitar eines tecnològiques, sinó tenir una visió més transversal i poder donar compliment a, a, a la a la llei, però també en altres aspectes, no només al, al purament tecnològic. Llavors, des d'un primer moment, amb aquest projecte es va detectar que, que s'havia de facilitar una eina tecnològica, però que també hi havia tota una sèrie d'aspectes organitzatius i jurídics que s'havien de resoldre i que només amb la llei no, no era suficient. És a dir, la llei obligava els ENS a complir tota una sèrie d'articles eh, que no només amb un, amb un espai de transparència o amb una eina tecnològica per, per pujar informació que ens obligava la llei no era suficient i ja des d'un primer moment, doncs, eh, des d'aquest comitè TIC, es, va, es va demanar eh, tota una sèrie de d'altres eines, que us comentava, jurídiques, organitzatives, que eren necessàries. Llavors, arran d'això, s'han constituït altres comitès de treball, dels quals formen part doncs, aquestes institucions que us comentava, per ajudar a complir la llei de transparència, però de tot, des de tots els, els àmbits. No només al el, el fet de tenir una eina tecnològica, sinó tindre suport i assessorament i ajuda amb, amb tot el, el que són totes les vessants de la llei. En aquest sentit es va crear un comitè de formació, eh, l'objectiu del qual doncs, és poder detectar totes les necessitats de formació que teniu als ens locals i donar resposta a aquestes necessitats. Eh, llavors s'han realitzat formacions de transparència més a nivell jurídic, més a nivell filosòfic del que és la llei, i, ara, doncs, com a exemple, l'objectiu d'aquesta és una sessió una mica més, més pràctica perquè pugueu veure doncs, les eines que, que s'han preparat perquè els ens locals pugueu complir amb la, amb la llei de, de la transparència. També hi ha un comitè, que és un comitè que, que, és, que té l'encàrrec de crear documents normalitzats, com ara alguna pregunta que ha sortit anteriorment, doncs ens trobem el problema de que la llei el, amb, el seu, amb els seus articles ens, ens comenta que cal donar informació dels convenis però després queda una mica el dubte de vale, però quina informació, quin, quin, quines dades d'aquests convenis s'han de donar i com s'han de donar. Llavors eh, l'encàrrec d'aquest eh, d'aquest eh, grup de treball, d'aquest comitè, és doncs, poder crear aquests documents normalitzats i que des dels ens locals tingueu un models de, de documents per, per tal de, de saber quina és la informació que heu de facilitar al ciutadà, com l'heu de facilitar, etc. També un altre comitè que s'ha creat és el de l'anàlisi de les necessitats d'assessorament eh, s'han anat detectant diferents necessitats i s'han eh, donat resposta des de les diferents institucions d'aquest conveni marc, però bueno, hem creat un comitè per veure si amb el que és el dia a dia i sobretot quan ens trobem amb, amb el fet de que comencem a introduir dades i us comencin a sortir els dubtes si realment s'han d'organitzar altres sistemes d'assessorament i d'ajuda. D'acord? Entrant en la part ja més, eh, des que és el, el, el core d'aquesta sessió, us presentarem el que són els recursos del Consorci Oc que hem creat per donar compliment amb aquesta llei de transparència. Des del Consorci Oc eh, tenim tota una sèrie de, de recursos que, que us, us poden ajudar a, a complir amb aquesta llei. Diguem-ne, el, el producte estrella serà el portal de transparència, d'acord que ara us explicarem, però no només, eh, tenim el que és aquest aquest espai de de transparència, sinó també tota una sèrie d'altres recursos. A banda del que és aquest espai on podeu pujar la informació de transparència, també eh hem creat un repositori de dades obertes de transparència per als ajunts locals de Catalunya ja com us hem anat avançant amb altres sessions o algunes persones doncs, que ja s'han anat eh, preocupant de com complir amb la transparència i de com serà aquest, aquest espai de transparència que preparem des del Consorci, i us, i han comentat que un dels beneficis és que eh, quasi el 50% de la informació que ens demana la llei de transparència i que i que s'haurà de pujar amb aquest espai de transparència, doncs ja us vindrà precarregada. El consorci IAOC ara us explicarà al Miquel la tasca que han fet a nivell de de classificació d'ítems i l'inventari d'ítems que han fet. Ha, han fet un inventari de de, de tots els ítems que, que que la llei de transparència ens ens obliga a publicar amb el tema de publicitat activa i ens hem dedicat a analitzar si aquests ítems, en algun moment, aquesta informació en algun moment, els ens locals la feu arribar a alguna altra institució supramunicipal, o bé, amb l'ús de productes i serveis del Consorci AOC, aquesta informació la podem anar a buscar a, una, a bases de dades centralitzades, úniques, i que vosaltres no hagueu d'anar, de tornar a pujar aquesta informació. Doncs vosaltres amb el dia, el dia a dia, amb la tasca administrativa habitual dels ens locals, doncs hi ha molta informació que feu arribar doncs, al Ministeri d'Administracions Públiques, a Governació, al Banc d'Ocupació Pública de Catalunya, que publiqueu en diaris oficials, etc. Llavors, eh, tots aquests inventari d'ítems que hem, hem analitzat, eh, hem mirat si aquests ítems en algun moment vosaltres els feu arribar amb alguna font de dades supramunicipal, hem contactat amb aquestes institucions, eh, perquè ens donessin accés a aquestes dades, aquestes dades que són públiques i que en virtut doncs, de, de, la llei de ritualització de dades eh, hauríem de tenir accés. Llavors, eh, aquestes eh, institucions que tenen aquestes bases de dades ens han, ens han donat accés a aquestes bases de dades. Eh, després entrarem més en detall, però en alguns casos en un primer moment ja tenim l'accés a les dades, en altres casos doncs, el que tenim és un enllaç personalitzat o un enllaç a un cercador en un primer moment, diguem aquestes dades que són automàtiques podran ser dades estructurades, perquè tenim accés a aquestes fonts de dades, o bé seran un enllaç, que després ja canviarà cap a tenir les dades eh, personalitzat, o un enllaç eh, general, un cercador. Eh, també des del Consorci, eh, donant resposta al que és la, la necessitat que hi ha de, dels ENS doncs, de que de, de que pugueu, poseu a disposició de, de la ciutadania d'una sol·licitud d'accés a la informació pública, eh, a través de l'ETRAM hem creat un formulari, hem creat un formulari eh, en el, amb el qual eh, els ciutadans poden sol·licitar l'accés a, la, a la informació pública i per via, per via electrònica doncs, i darrere doncs, hi ha tot el tema de, de del, del que és el còmput, de, còmput de temps, es pot fer la resposta doncs, a través d'aquest mitjà, etc. També tenim el formulari de propostes i suggeriments, Eh, que, que la llei també ens, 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 obliga a posar a disposició de la ciutadania un, un canal doncs, per poder formular, llavors a través de l'ETRAM doncs, també hem creat aquest formulari. També tenim la tramesa genèrica, que, que, a través de l'EACAT, que ens permet als ENS, eh, si reu alguna sol·licitud d'accés a la informació pública que no sigui competència vostra, la podeu derivar a la institució que sigui eh, competent en aquest cas, o bé també la podeu fer servir per recabar informació d'altres institucions, tot i que després la, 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 resposta amb aquest ciutadà la feu vosaltres. D'acord? també ha, també hem, hem fet la tasca de que de buscar models de documents i models de documents i exemples d'ús de diferents ítems que que el, la llei de transparència obligava. Eh, aquest és un, un àmbit, diguem-ne, que fins ara hem fet nosaltres i ara doncs, eh, donarem pas a aquest comitè que us comentava que, que s'ha creat. I també hem, hem muntat un portal de suport específic de transparència amb el qual doncs, anem volcant tota la informació que hi ha d'aquest àmbit, tant d'informació genèrica com de model de documents, com en concret dels nostres productes i serveis. Us faig una pinzellada així, després si cas entraré una mica més en cada un d'ells, però bueno, comentar-vos ara una mica el que és el, el, el producte estrella, doncs, que és aquest espai de transparència per als ens locals, us ensenyem una mica al marc al marc del que és el projecte de Transparència, que ja us havíem comentat, que és el, el Portal de Transparència de, de Catalunya, eh, que teniu a dalt a la part superior a esquerra del, del que és la diapositiva. Aquest és el, el portal que és el que, per llei, és obligatori i amb el qual finalment hi ha d'haver tota la informació estructurada i interoperable eh, de, de, tots les, de tots els ens que són subjectes d'aplicació de, de, la llei. També tenim el portal de transparència de la Generalitat, doncs on la Generalitat haurà de volcar la seva informació, i tenim N portals de transparència locals que existeixen, doncs el de Barcelona, Terrassa, etc. Llavors, eh, per donar resposta als ens locals, eh, tres ens locals doncs, que vulguin portar, tenir un portal propi i no tinguin recursos per a, per a fer-ho, és aquesta, hem creat aquesta solució que després us, us presentarem, amb la qual doncs, els ENS podreu volcar aquesta informació. Darrere d'aquesta solució que us comentava, que és una solució comuna, de claus en mà, gratuïta, i que, doncs, que podreu fer ús als, als ENS locals de, de Catalunya, tenim aquesta, aquest repositori de dades. Aquest, nosaltres ens hem dedicat a, a anar a cada una de les institucions on han detectat que hi ha dades, eh, de, dades que vosaltres ja heu fet arribar en algun moment per tal que vosaltres no les hagueu de tornar a enviar i han muntat uns datasets o grups de dades eh, amb aquesta informació. Hem, hem, anat doncs, pues, al Departament d'Economia, la Governació, el FIDO, la Sindicatura de Comptes, etc. Hem anat recabant aquesta informació i nosaltres hem creat un dataset, un conjunt de dades de, de temes econòmics, de contractació, d'organització, de tots els ens locals de Catalunya que han fet arribar aquestes dades amb aquestes institucions. D'acord? Amb això bueno, tenim el que és l'espai de transparència. I com us comentava, per començar a donar aquest projecte, el que hem hagut de fer per veure quins continguts eh, posàvem en aquest espai de transparència era fer un, un inventari dels indicadors que creiem que la llei eh, que la llei obligava. Llavors, eh, a partir d'una tasca que havien fet les diputacions de Girona i Tarragona, que havien fet una tasca, tasca prèvia de definir els inventaris, hem, hem agafat i hem anat mirant tot el que és la llei de transparència, també els indicadors ITA i InfoParticipa i hem muntat un, un, un inventari de d'indicadors de, de transparència hem també analitzat això que us comentava si les dades al finalment podien ser recabades amb alguna font de dades supramunicipal o no i, i si no, doncs si era un ítem manual, doncs en, hem, definit quin era el modelatge de dades que, tenia, que tenia aquest, aquest ítem. Eh, per facilitar la tasca als ENS, després ho veurem més en concret eh, deixem pujar la informació de diferents maneres. És a dir, la idea és que al final tinguem tota la informació estructurada. Estructurada, doncs, amb tots els ens tinguin la mateixa informació de cada un dels datasets. I per això hem fet aquest modelatge de dades. De totes maneres, en un primer moment, per facilitar-vos la tasca, el que hem fet és que la informació pugui ser eh, facilitada a nivell d'un enllaç, perquè vosaltres ja tingueu aquesta informació en algun altre espai del vostre web, la deixem també pujar un document, si vosaltres doncs, heu treballat un document i, i finalment voleu pujar aquell document amb aquella, amb, per donar resposta a aquell eh, indicador, o bé la informació estructurada. Eh, paulatinament, diguem-ne, eh, al llarg de aquest projecte va evolucionant, diguem-ne, la idea és que pugeu les dades estructurades, perquè d'aquesta manera doncs, podrem tindre aquest repositori de dades a nivell local, el podrem tindre més ampli i amb totes les dades de tots els ens locals de, de Catalunya. D'acord? Eh, a la nostra portal de suport teniu aquesta classificació d'ítems de transparència que ara us, us comentarà al el, el Miquel Estapé i ja, com us comentava, hi ha un 50% de, de dades que podreu obtenir, eh, que estan ja carregades automàticament. Aquestes que hi ha aquí assenyalades eren una mica els, els datasets que abans ha comentat el Miquel, que ja, ja de saque, diguem-ne, quan us fem arribar al portal, estaran ja carregats allà, ja sigui perquè són automàtics i ja podreu visualitzar les dades, o bé que ja disposareu del formulari, Eh, per pujar les dades estructurades o pujar l'enllaç o, o, o el document. Eh, Comentar-vos també que, que hem fet aquesta classificació a nivell temàtic d'usuari, però que també s'està treballant eh, el que és la Subdirecció General d'Arxius i Museus amb un quadre de classificació estàndard per a la documentació documental eh, que estan tancant i que amb el que és el portal, ara mateix la classificació vendrà feta amb aquesta classificació anterior, anterior més a nivell temàtic, però que ja quan accedeixis als datasets es podrà veure eh, amb, quina, amb quina classificació d'aquest quadre classificació estàndard eh, respon i en una segona fase del portal ja es podrà visualitzar, es podrà navegar amb, amb, amb dues classificacions. La més a nivell d'usuari, que també segurament amb l'ús i quan els ciutadans vagin entrar podem veure que es, que es pot millorar i també amb aquesta classificació de quadre documental eh, estandarditzat. Bueno, això són les dades una mica automàtiques i manuals al, al marge lateral dret, que veieu que és un 50%, i després hi ha el tema de la priorització, com bé comentàveu, doncs és, anem amb uns terminis molt, molt justos i, i malauradament eh, la informació, diguem-ne, quan us facilitem la propera setmana, aquells anys que hagueu sol·licitat el portal, no estarà tota la informació ja eh, disponible o preparada per carregar, sinó que ho anirem eh, prioritzant per fases. D'acord? Això, diguem-ne, ja d'entrada de, tindreu les de A i B, que són les, creiem que són les dades més interessants i que el ciutadà té més interès per veure i després C i D. I, bueno, ja sense més d'una entrada al Miquel que us explicarà una mica la classificació que està a nivell temàtic han fet i, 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 explicar una mica aquells ítems potser que, que generen una mica més de debat. Sí. Mentre la, la Judit em prepara el canvi de presentació, comentar-vos que el que s'explicarà ara és el que nosaltres entenem que podem aportar més valor, i no és tecnològic, que no és tant el com introduir, que també vindrà a continuació, que és simplement una eina de gestió de continguts, com moltes altres que ja coneixeu, sinó és el què s'ha d'introduir eh, en aquest portal de transparència. Molt bé. Com explicava la Judit, hem definit eh, sis grans àmbits per estructurar tots aquests continguts, un d'informació institucional i organitzativa, un de gestió econòmica, un d'acció de govern i normativa, un de contractes, convencions eh, perdona, convenis i subvencions, un de catàleg de tràmits i serveis i, finalment, un de participació. Eh, en temes de taxonomia, els que heu treballat amb governs municipals, doncs tot és discutible, eh? segur que hi ha moltes altres alternatives. Nosaltres ens hem mullat amb aquesta opció, l'hem plantejat amb els diferents grups de treball amb totes les institucions que hem comentat abans eh, i tenim aquest aval que això és un molt bon punt de partida amb el qual començar i aquesta no és la classificació, insisteixo, de la llei crec que té alguns elements que van una miqueta més enllà a nivell de pensar amb, amb el ciutadà entrem en detall eh, una mica en detall en cadascun d'aquests àmbits d'entrada, com us ha ensenyat la, la, Judit eh, surten gairebé 130 ítems de transparència i ja us he dit abans, no ens espantem eh, hi ha molts conceptes, us oferim una eina eh, diguéssim exhaustiva eh, segurament no tot us aplica no tot és obligatori per llei per cada ítem de transparència que us comentem a més a més us donem la informació si es desprèn d'una obligació de la llei o es desprèn d'altres indicadors o és un tema recomanable però no obligatori per tant vosaltres aquí després tindreu les eines internes per decidir la, la, la priorització eh, faig una pincellada dels diferents blocs eh, de, de, dels ítems de transparència. Hi ha un primer bloc en l'àmbit d'informació institucional organitzativa, que és d'informació institucional, amb diferent informació de competències i funcions, organismes dependents, codis de conducta i bon govern, no els llegeixo tots, eh? faig un extracte, a l'agenda institucional dels alcàrrecs eh, i diferent altra informació. Eh? Eh, com podeu veure en vermell, són aquells indicadors que tenim accés a fonts de dades supramunicipals i que eh, informarem automàticament el portal de transparència. Molts d'aquests indicadors, la meitat ja tenim la informació, la resta lesperem tenir en els propers dos mesos, però hi ha un compromís institucional, com s'ha dit, dit molt bé amb les primeres intervencions d'aquesta sessió, de facilitar totes aquestes dades. En, en el segon bloc, tenim aspectes d'organització política i retribucions, aspectes com cartipàs, tota la relació de càrrecs de, eh, electes, informació als alts càrrecs i altres temes, eh, doncs, bueno, hi ha un segon bloc que configura una part molt, molt important des del punt de vista d'interès d'informació pública. I en el tercer bloc, D'aquest apartat hi ha tota la informació relativa als treballadors públics, als empleats públics, des de la relació d'informació dels empleats públics, per exemple aquesta la traiem de la informació que tramateu anualment a la, al Banc de Dades d'Ocupació Pública del Departament de Governació, com altra informació de relacions de treball, eh, etc. Aquí també bueno, hi ha diferents, diferents apartats eh, respecte a personal. Comentar-ne un altre, per exemple el tema de convocatòries de personal. Atès que les convocatòries de personal, doncs, en principi, s'han de publicar en diaris oficials, doncs aquesta informació està en vermell perquè, gràcies al servei que té la Diputació de Barcelona, farem una extracció de, de la informació que es publica en diaris oficials i es publicarà, com després veureu en alguns exemples, automàticament al portal de transparència. Eh? Aquí les fonts de dades principals, eh, n'hi han moltes, però les fonts de dades principals, les que han ajudat a nodrir ara d'entrada, són per un costat tota la informació que té el Departament de Governació, i relacions institucionals i, per l'altre costat, eh, la informació que ens ha facilitat la Diputació de Barcelona amb un servei que es diu CIDO, eh, que eh, fa un buidatge de tota la informació que es publica en tots els diaris oficials de Catalunya, amb Visió País, és un excel·lent servei, que va més enllà segurament de les seves competències, i aquesta informació, tota aquesta informació, ens les faciliten eh, perquè la puguem publicar automatitzadament en el, en el portal de transparència. Eh. A més a més d'això, tenim informació que té el propi Consorci informació del Departament d'Economia, de Territori, de la Sindicatura de Comptes, del Departament de Justícia o del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Ara, en tot cas, comentant aquest tema de convocatòries de personal, també que penseu, la, una mica la lògica amb la qual hem treballat eh, a l'hora de definir aquests ítems. Aquests ítems tenen una lògica que és, per un costat, facilitar-vos la feina, eh, que siguin entenedors i facilitar-vos la feina. Per tant, algunes vegades, amb el que diu la llei, que diu s'ha de publicar tota la informació de les convocatòries de personal i els resultats de les convocatòries, nosaltres, per facilitar-vos la feina, el criteri que hem agafat és dividir-ho en dos ítems, convocatòries per un costat i resultats de la convocatòria per un altre. Per què? Perquè la convocatòria, atès que podíem tenir la informació automatitzada, la publiquem automàticament, però el resultat, que no és no està en cap diari oficial publicat, doncs aquí és el que l'haureu d'emplenar vosaltres, eh? o adjuntant un PDF o introduint la informació en el gestor de continguts que us ensenyarem després. Llavors aquí hi ha una segona lògica a l'hora de definir ítems, que és intentar fer fàcil eh? o minimitzar la feina que teniu tots vosaltres a l'hora d'introduir continguts. Altres, si anem a un altre apartat, el d'acció de govern i normativa, doncs, tenim un bloc relatiu a acció de govern i partits polítics, informació d'actes de ple, per exemple aquí posem en valor tota la informació que heu tramès els darrers anys eh, a governació en aquest servei, en aquesta tramesa d'actes, eh, tramesa de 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 ple i acords, eh, de de la vostra corporació. La posem en valor. Eh, aleshores, aquí comencen a aparèixer tota una sèrie de qüestions de protecció de dades que no són menors. Al final farem un apartat de preguntes. Tota una, tot una qüestió de, de protecció de dades que no són menors i que tenim presents. Per exemple, en aquest cas d'actes de ple, eh, quin és el criteri que us comunicarem properament eh, una comissió específica que, que, que seguirem? Eh, hi ha una llei, la llei 29 2010, aprovada a l'agost de l'any 2010, en què diu que, primer, que les actes de ple són públiques i també diu com s'han de fer des del punt de vista de protecció de dades personals. Nosaltres entenem que a partir de, de l'entrada en vigor d'aquesta llei, doncs la responsabilitat dels secretaris municipals és fer les actes de ple d'acord amb aquesta llei. Les actes de ple, a partir del mes de setembre de 2010, que s'han enviat al Departament de Governació, doncs les publicarem en el portal, excepte que alguna administració, ens digui, escolta, jo és que mm, pel que sigui tinc algun problema, alguna etapa, no em publiqueu eh, o aquestes actes o, bueno, estudiarem els casos per excepció però en tot cas volem posar en valor que tenim al voltant de 50.000 actes de ple amb una base de dades i que té un valor de transparència enorme eh, i que les actes de ple, a més a més, recordem que són públiques. Eh, no, no perquè ho digui la llei de transparència, eh, ni ho digui la llei 29-2010, ho diu perquè el vostre arxiver, si li pregunteu quin és el dret d'accés de que les actes de ple que estan, que estan arxivades és d'accés lliure. Aleshores, això no treu que pugui haver-hi problemes organitzatius que van més enllà d'aquest projecte, que aquestes actes de ple, doncs, en algun moment, doncs, alguna dada personal no pública, perquè hi ha dades personals que sí que són públiques per, per motiu de, de la deliberació i els acords del ple, s'hagi doncs, escapat. Però ja no és un problema de l'àmbit d'aquest projecte, és un problema de l'elaboració de l'acte, que això és una cosa que ens trobarem bastant amb aquest projecte, i és que aquests projectes, quan fem un esforç de transparència de tota la informació que tenim, que és pública, apareixen eh, com, pues apareixen misèries, eh, pues apareixen cosetes que no s'han fet bé al passat, però en tot cas, nosaltres això ho veiem, eh, pot generar algun incident, certament, però també és veritat que ho hem de mirar en positiu, és que això ens ajudarà a corregir pues, algunes coses que potser pues, no eren tan curosos en no el passat a l'hora d'elaborar. De, de, de això respecte a actes de ple. Respecte a juntes de govern, resolucions de això és molt més complicat a nivell de protecció de dades. No publicarem l'històric que disposem d'aquests acords, que també tenim a votant uns 60.000 actes de junta de govern, resolucions de decret, però que si farem una comunicació que per una determinada data l'any que ve, Doncs el que es trameti a governació doncs, sí que es farà públic amb unes determinades condicions. Eh? Si ens ho dieu, si, eh, podreu enviar dues versions, una pública i una privada, per entendre'ns, i la que sigui pública l'enviarem tot i que nosaltres el que, el que ens sentim més còmode per estalviar-vos feina és que el que envieu a governació, eh, a governació al final no li interessa l'acte de, la, de la Junta de Govern. Per això l'ITEM no es diu acte de Junta de Govern, li interessa els acords. Aleshores, el que li interessa és la relació d'acords, i la relació d'acords doncs, hauria de ser relativament eh, senzill o no complicat, de que aquí no hi haguessin dades personals. Eh? En tot cas, aquest és un tema que també us farem una comunicació específica en coordinació amb el Departament govern de Governació com s'han de fer la tramesa d'aquests eh, acords de Junta de Govern, resolucions i si decrets en el futur. De moment, en el portal apareix només les actes de, de ple i sí que és veritat que surt els, les juntes de govern que s'han celebrat però sense el contingut. Eh? Ja ho veureu també, sense, el, sense cap mena de contingut. Altres eh, informacions en aquest bloc, hi hauria la informació de taulera de dictes, eh, hi hauria Uh, per exemple, hi hauria també informació uh, dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora. Aquí no ens hem complicat la vida. I, i, doncs és un enllaç a la Comissió Jurídica Assessora eh, on uh, doncs, uh, ja són ells els responsables actualitzar la informació corresponent. Segon bloc, normativa, plans i programes. Doncs aquí veieu que hi ha uns quants elements en vermell, també tots els extrets de diaris oficials, eh, d'aquest servei que té la Diputació de Barcelona, a nivell d'estatuts, ordenances, ordenances fiscals, plecs de clàusules generals. Aquí es dona la paradoxa que és més fàcil a vegades trobar un determinat reglament o ordenança d'un ajuntament a través d'aquest servei de la Diputació que anant a, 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 molts, a molts ajuntaments, eh, perquè està molt ben estructurat eh, i és molt fàcil. Bueno, doncs aquí ho posem en valor. Eh, hi ha altres elements que estan en negre que són els que s'hauran d'anar introduint eh, manualment eh, tots ells i tots, tots aquests en aquest cas responen a obligacions de la llei. En el bloc d'urbanisme, doncs aquí també ens aprofitem molt de la feina que ha fet el Departament de Territori els últims, no sé, 10 anys com a mínim eh, i per tant gairebé considerem que molt bona part de les obligacions de transparència en l'àmbit de planejament urbanístic i d'urbanisme que, que fixa la llei ja es cobreixen Uh, simplement accedint a la informació del registre de Planejament urbanístic de Catalunya. Això no vol dir que no es pugui complementar. Tot aquest sí temps automàtic, com ha dit la Judit, ho en formació automatitzada, però l'Ajuntament que vulgui la podrà complementar la informació amb més, eh, uh, amb, bueno, per interès, perquè vol més detall, eh, uh, pel motiu que sigui, però aquí en l'àmbit d'urbanisme fàcilment entenem que es podrà donar compliment. En l'àmbit de gestió documental i arxiu, que recentment doncs, uh, hi ha hagut una llei que fa referència a que aquests elements han de sortir en, en, eh, són elements de transparència no ve de la llei de transparència aquestes obligacions però sí que és una llei posterior que en fa referència doncs, eh, doncs haureu de complementar aquests, els arxivers eh, aquests, aquesta informació sobre calendaris de conservació, de quadres de classificació registre d'eliminació de documents, etc. Tot i això dir-vos, ja com ho dit també l'ajudit, per exemple, el tema quadre, quadre de classificació, que molts ajuntaments petits no, potser no tenen, des de, hi ha un grup de treball liderat pel Departament de Cultura, les quatre diputacions, el Consorci etc., que està, té un molt madur, un quadre de classificació estandarditzat que ha de facilitar que els ajuntaments que no en tinguin doncs, l'utilitzin eh, i, la, i la, en aquest quadre de classificació. A més a més, de que és el que utilitzarem el Consorci OC també en aquest projecte. És a dir, tots els continguts del portal de transparència tindran una classificació documental en funció d'aquest quadre eh, estandarditzat. Eh? I tot i que en una fase 1 no oferirem una forma de visualització dels continguts en funció del quadre de classificació, és una demanda dels arxivers i ho farem eh, de cara a l'any que ve. Si anem a un altre apartat, en l'apartat de contractes, convenis i subvencions, aquí eh, doncs hi hauria un primer bloc sobre informació dels contractes, sobre licitacions en tràmits, sobre contractes programats, contractes oberts i negociats, contractes menors, etc. Eh, en aquesta part, eh, doncs, comentar-vos que a dia d'avui no tenim eh, aquesta informació en dades obertes. Eh, tot i que molts de vosaltres utilitzeu els serveis de, de contractació eh, del Consorci OCC, que ja sabeu que reutilitzem la solució, eh? el que fem és oferir la solució del Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya, a dia d'avui doncs aquestes dades no estan en dades obertes, però com a primera com una primera solució per cobrir la publicitat activa, el que sí que farem és enllaçar doncs, la part de licitacions en tràmits a la part del perfil del contractant, l'apartat dels contractes programats, també la part del perfil del contractant que parla dels contractes eh, futurs, i tota la part de contractes oberts, negociats i menors, allò que es trameti en el registre públic de contractes la setmana passada en aquest mateix espai es va fer una jornada específica per parlar del registre públic de contractes que s'obrirà d'aquí a final d'any i que per tant podreu trametre tots aquests contractes històrics. El que farem és enllaçar amb aquest registre per donar compliment en aquestes, en aquestes obligacions. En un segon bloc hi hauria informació més general de, de, de la contratació i aquí també doncs, ens intentarem aprofitar-nos dels serveis que, que oferim ofereix el Departament d'Economia com informació dels òrgans de contratació o sobre els temes de criteris interpretatius de contratació, consultes més freqüents sobre contratació, aquí també, doncs, diguéssim, simplement enllaçar en els serveis que ofereix la Junta Consultiva de Contratació. Insisteixo, això és una solució, diguéssim, base, que per nosaltres entenem que ja està molt bé, però qui vulgui complementar i afegir més informació en aquests apartats, doncs sempre ho podrà fer. Un altre bloc és el de convenis i subvencions, la part de convenis de col·laboració és un tema que tenim una mica més pelut, una mica més complicat. Sí. Abans de dit doncs, que aquest... Per què? Pues perquè eh, quan, parlam de, quan la llei fa referència a diferents registres i fa referència al registre de convenis, eh, re, subvencions, registre de grups d'interès, de contractes, etc, el que he, hem insistit des del Consorci OC, en tots els grups de treball, és que tot això té sentit des del punt de vista d'eficiència de gestió que hi hagi registres en visió Catalunya. Aleshores, en el tema de registre de convenis de col·laboració existeix la solució tecnològica, però a dia d'avui no hi ha informació. Eh? Ja sigui perquè no s'envia habitualment per part del, dels centres locals o bé perquè s'envia en paper i després no s'introdueix en aquesta aplicació. Bé, aquí hi ha una feina organitzativa eh? que té a diversos passos i, per tant, no, el tema d'una resposta, tenir un registre de convenis de col·laboració de Catalunya no és una resposta immediata. Això ja us anticipo eh? en, en, en aquest àmbit. S'ha d'adaptar la norma que regula, que regula aquest conveni i després hi ha un tema organitzatiu que és com vosaltres tramateu periòdicament els convenis de col·laboració en aquest registre de convenis de Catalunya amb la intenció després que aquest registre de convenis doncs, pues, interoperi amb el de l'Estat i només enviant el de, la de la Generalitat n'hi hagi prou perquè després eh, per la Generalitat faci la tramesa a la seva vegada en el, del, en el de l'Administració General de l'Estat. Per tant, aquest tema de convenis de col·laboració a dia d'avui és una dada que voldrem facilitar automàtica però que no a curt termini doncs sapigueu que, com que no està tota la base no hi ha aquest registre de convenis doncs, doncs no tindrà contingut per la nostra part, vosaltres sempre insisteixo podeu complementar i ampliar en l'apartat de convenis urbanístics doncs, la gran majoria entenem que ja estan publicats en el registre de planejament urbanístic de Catalunya i amb el tema d'altres temes com pot ser temes de convocatòries i subvencions doncs, eh, doncs aquests són temes que també es publiquen en diaris oficials i també doncs eh, tirarem d'aquest servei de la Diputació de Barcelona hi ha un altre bloc referent a concessionàries. La llei ens obliga a publicar no només informació de l'ens públic, sinó d'algunes empreses eh, o entitats que tenen un, una relació des del punt de vista econòmic important amb l'administració pública, com pot ser les empreses que presten serveis públics, eh, de, típicament concessionàries. Eh, uh, aquest és un àmbit que hi ha molta discussió sobre quin contingut realment s'ha d'introduir. En tot cas, nosaltres sí que hem definit els diferents ítems que veiem clars, com pot ser tot el tema de qui vulgui formalitzar la queixa, l'atenció al client, eh, el telèfon, correu electrònic, horaris d'atenció, etc. Eh, uh, s'ha de publicar informació de la retribució dels directius d'aquestes empreses. Això és un tema, és ja per si sol és una discussió gran com es aconseguirà que això es publiqui. Eh, uh, amb un d'aquests grups de treball que, que, ha, que estan treballant, doncs esperem que ens donin resposta al com es gestiona això. Eh? Com es gestiona, per exemple, Sorea, doncs que a tots els ajuntaments als quals presta, que poden ser diversos centenars, eh, doncs Sorea facilita la informació dels seus directius en aquests, aquests diversos centenars d'ajuntaments. Eh, bueno, ja, és un tema que us hem de donar, diguéssim, una solució clara i, i pragmàtica i altres temes com el personal escrit pels concessionaris i les retribucions d'aquest personal que també diu la llei que s'ha de, de, publicar. Eh? En l'apartat de gestió econòmica tenim tres blocs, pressupost, la, una part més de gestió econòmica i patrimoni. A nivell de pressupost també tenim la gran sort doncs, que, que ja heu fet molta tramesa d'informació, eh, no una vegada ni dos, a vegades ni tres. Eh? Eh, bàsicament la que tenim aquí és la que està disponible pel Departament de Governació en aquest servei de tramesa de pressupostos i liquidacions que feu anualment. També tenim la informació que ens facilita el servei de la Diputació del que es publica en diaris oficials. Eh, tenim, no en dades obertes, però sí a través d'enllaços, accés a la informació del compte general de la Sindicatura de Comptes, i és una informació que us donarem ja, diguéssim, feta. Eh, ens faltaria, en tot aquest àmbit d'informació econòmica, doncs, que el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques doncs que obri les seves dades en format de dades obertes. Ja s'ha dit, s'ha insistit, s'han fet reunions, s'ha fet una carta de la consellera que ha estat avui present, el ministre Montoro, de moment no ens ho obren, tot i que hi ha una llei de reutilització de dades públiques de l'Estat que diu que s'han d'obrir, i tot i que també eh, hi ha un conveni entre la FEM, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, i el mateix Ministeri, d'aquestes dades s'obriran perquè puguin ser utilitzades per aquesta solució de transparència que vol oferir l'Estat. En tot cas, a dia d'avui no les tenim, excepte algunes que hem, diguéssim, esgarrapat de la web, eh? no perquè ens l'hagin facilitat, i hem agafat tots els sexes d'endeutament dels diferents anys i els hem consolidat i els, els hem publicat, i el mateix amb el termini de pagament de proveïdors. Eh? Ens hem espavilat, no ens ho posat, no era el més fàcil, però alguns d'aquests els, els, els teniu ja aquí i en la part de patrimoni també és un altre tema que, que digué, hi ha molta discussió de la complexitat organitzativa que hi ha darrere per complir amb tot aquest apartat nosaltres aquí us fiquem els ítems que s'han de complir el com complir-ho doncs aquest segurament és un àmbit amb el qual doncs, sobretot les administracions més petites o els anys més petits bueno, doncs, agrairà molt el suport de la Diputació que avui està present aquí per com es fa, com, com es fa l'inventari de patrimoni i com es manté no? eh, amb un esforç raonable En l'apartat de serveis i tràmits, hem dividit en tres blocs, tràmits, serveis i estat dels tràmits. Això és, aquí hi ha bastants ítems en vermell, perquè tots aquells que, eh, ítems que tenem que s'han de publicitar, que eh, doncs, i que nosaltres tenim informació, perquè sabeu, no sé si sabeu, molts de vosaltres, que fem una cosa que es diu un mapa de la implantació de l'administració electrònica a Catalunya, i cada X mesos visitem totes les vostres webs dels vostres ajuntaments i mirem l'estat de situació amb això fem indicadors, anàlisis, rànquings i fins i tot donem alguns premis en el darrer congrés de govern digital en vam donar doncs ja tenim les URLs de molts d'aquests serveis la llei no diu explícitament la llei parla explícitament que s'ha de publicar el tràmit electrònic de dret d'accés i el de propostes eh, suggeriments i queixes eh? nosaltres hem anat una miqueta més enllà perquè entenem que a perspectiva ciutadana també li interessa al ciutadà quan entri a l'apartat de tràmits doncs veure com pot fer una instància genèrica com pot pagar els seus tributs, com pot rebre les, tra... les notificacions electròniques, una empresa com pot rebre les factures, per tant hem fet una selecció dels tràmits destacats, una, més, una mica més àmplia que a més a més, com que tenim la informació ja registrada, doncs us facilitarem la la, la publicació. En l'apartat de serveis hi ha la informació general d'atenció ciutadana, és a dir, el vostre horari d'atenció, diferents oficines, canals de relació, etc. Hi ha altres àtems com pot ser el tema de calendari de dies inhàbils, que ja sabeu que aquesta informació doncs, també està pública en el Departament de la Generalitat de Catalunya, el Departament de, tra, de Treball, no, d'empresa, eh, i farem un enllaç directament. I finalment hi ha un bloc d'estat de serveis, que és una miqueta calaix de sastres, de diferents... Eh, pues, diguéssim, indicadors dels que he comentat per donar compliment a diferents indicadors. Els més complicats eh, són el, el, el que fa referència a la llei que s'ha de fer periòdicament avaluació de les polítiques públiques i avaluacions de qualitat dels serveis públics. Això és això és tremendament ambiciós, nosaltres entenem que el dia 1 de gener no s'ha de donar compliment a això, perquè bueno, aquí també se fem una interpretació que l'avaluació la farà a partir de l'1 de gener, diguéssim, més d'aplicació de la llei, l'avaluació no la faràs el mateix dia 1, la faràs, no sé, al cap d'un any, però aquí també ens agradaria, en tot aquest grup de treball, que sortissin models, per exemple, d'enquestes de, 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 de valoració dels serveis públics que, que després vosaltres poguéssiu utilitzar com a referents i aquí hi ha algunes institucions com la, Diputació de Barcelona o l'Ajuntament de Barcelona que tenen bastanta tradició en fer aquestes, eh, de percepció de de la qualitat dels serveis públics. I finalment, hi ha un apartat de participació, perquè la llei, doncs, doncs no s'ha volgut quedar només a la part de publicitat activa, sinó canviar la cultura de la implicació del ciutadà en la gestió pública i ens parla de de que hem d'informar d'espais de participació ciutadana, hem d'informar dels processos participatius en tràmits, eh, bueno, de tots aquests grups que apareixen aquí, el que sí que publicarem automatitzadament és la informació del directori d'associacions i entitats que té el Departament de Justícia. Aquí una altra vegada més apareixeran algunes misèries, segurament, perquè és un directori d'entitats que, que no està massa actualitzat eh, eh, des del punt de vista de qui són els membres, si està activa o no està activa les entitats, però en tot cas no és un, és un problema que després entenc que el Departament de Justícia l'entomarà quan aflori la informació que hi ha en tot cas aquesta part estarà a la vostra disposició que sigui pública no ho he dit abans però per tots els conceptes que publiquem automatitzadament també vosaltres teniu la llibertat de decidir si es, si es visualitzen o no es visualitzen perquè pot ser que dieu no, esclar, amb la informació complementària que introduïm com a ENS és, eh, és més concreta, és més exhaustiva i per tant no vull la informació automatitzada la ficaré jo manualment, doncs cap problema tindreu aquesta opció i per eh, acabar la meva part d'intervenció d'explicar tots aquests ítems de transparència, dir-vos que això és el fruit d'un treball de tots aquests mesos que eh, entenem que té doncs, l'aval de totes les institucions que hi han participat, les quatre diputacions eh, o el col·legi de secretaris, i la secretaria de cooperació local de, de la de governació, però tot i això som molt conscients que és millorable, eh, insisteixo que nosaltres hem, hem tingut que mullar amb coses que no teníem referents i per tant doncs, tots els suggeriments i propostes de millora seran molt benvingudes. Um, i i finalment comentar-vos la Judit ho a mencionar, però també insistir que en el nostre servei de portat de suport, suport.org.cat, eh, eh, posarem una descripció d'ajuda, jo, jo pots canviar, Judit, si vols, posarem una descripció d'ajuda per cadascun d'aquests ítems i també ens mullarem. Eh, farem una descripció detallada en funció del que diu la guia jurídica d'aplicació de la llei de transparència, però hi ha molts àmbits en què, no, com que no hi havia consens, no concreta, però nosaltres entenem que estem en una fase que, pues, que sí que ens hem de concretar i farem una proposta i ja segur que serà discutible o n'hi haurà versions millors pues, benvinguda siguin tots els comentaris per millorar però per cada concepte d'ítem de transparència abans es parlava de la publicació dels convenis què s'ha de publicar, pregunta molt molt interessant i de resposta no fàcil eh, o no evident doncs farem una, una, una proposta, un suggeriment que, que d'entendre com una recomanació de com, què s'ha de publicar en cadascun d'aquests conceptes. Si això ho teniu, doncs, en el, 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 portal de suport ja en teniu alguns emplenats, ara la Judit us, us, us ho ensenya. Passo la paraula a Judit, eh, si vols. Vale, perfecte. Hola. Eh, el que és l'espai de transparència no, no diguem no a explicar els beneficis perquè ja s'ha comentat el tema doncs, que permet complir les obligacions de la llei, que és un projecte conjunt de totes les institucions involucrades, que us hem comentat ja diverses vegades, que, que intentarà facilitar la feina administrativa i, i, que, i que intenta adaptar-se a les necessitats dels ENS i, i ofereix diferents modalitats d'accés a aquest espai de, de transparència. El, com, com us ha comentat abans el Miquel, a la seva introducció entenem eh, la transparència com una part de la seu electrònica. Mm, per tant, a nivell conceptual eh, hem decidit unificar el que és la transparència i la seu electrònica. D'aquesta manera, com suposo que ja heu vist a, a aquells que ja heu sol·licitat la, el nostre servei de transparència, la sol·licitud d'aquest servei és conjunta amb la de seu electrònica. Llavors es pot eh, sol·licitar seu electrònica, transparència i tauler, que també és una eina que se serveix conjuntament amb seu electrònica, només la part de transparència, ja sigui perquè ja disposeu de la nostra solució de seu electrònica o bé perquè teniu una solució pròpia de, de seu, la solució que ofereix la Diputació de, de Barcelona, amb el, amb el cas de, de la província de Barcelona, o bé sol·licitar només la taula doncs, perquè, bueno, perquè ja teniu una solució de transparència i teniu de seu i només voleu sol·licitar aquesta. Per tant, és una, un document de sol·licitud conjunt. En aquest sentit, us volíem comentar l'escenari que ens trobem ara de la solució actual de seu electrònica que alguns de vosaltres disposeu, del Consorci, no de la Diputació de Barcelona, sinó del Consorci. Eh, us podeu trobar que no teniu cap solució de, de seu electrònica, que el vostre ENS no tingui cap solució de seu electrònica, llavors us recomanem que, us, que aprofiteu per sol·licitar la seu electrònica i la transparència, si, si teniu una solució de seu electrònica ja pròpia, bé sigui la de la Diputació de Barcelona o una altra solució, doncs només cal que, que sol·liciteu transparència i per tant doncs a la sol·licitud només cal que marqueu aquesta opció. I els que disposeu de la solució de, de seu electrònica actual del Consorci AOC, aquells que la solució, que, que aquesta seu electrònica que esteu utilitzant, que, que la tingui, que estigui activa i que i teniu la seu publicada a la vostra pàgina web, es farà una migració de continguts de la seu actual a la nova, a la nova solució de seu perquè el que és la seu electrònica i la transparència eh, serà la mateixa solució. Ara mateix seu té una solució, però amb, amb l'entrada en vigor d'aquest nou servei de transparència, la solució tecnològica per seu de Consorci OC i transparència serà la mateixa, serà nova. Per tant, aquella gent que tingueu, aquells gens, que tingueu la solució de seu amb el Consorci OC actual i la tingueu activa, s'haurà de fer una migració de continguts i això doncs, us enviarem una comunicació específica i us prepararem. De fet, al nostre portal de suport tant de seu electrònica com de transparència, ja tenim, teniu aquesta informació disponible de com es farà aquesta migració de continguts. Aquells que tingueu la nostra solució eh, de seu electrònica eh, no la tingueu activa i ni publicada, és a dir, la vau demanar en algun moment però no la feu servir, el que farem és desactivar aquesta, aquesta solució antiga i si voleu la nostra solució nova doncs l'haureu de, demanar, de demanar de nou. D'acord? això pot ser, sorgeix un dubte, ho bueno, he intentat explicar amb el millor possible, però si no, al nostre portal de, de suport hi ha més informació detallada i si no després pues, puc aclarir-ho. Eh... com us comentava, diguem-ne, el, el look and feel de la pàgina d'inici és aquesta, ara, ara us ensenyarem i hi ha uns continguts eh, propis de seu que són més de tràmits, gestions i serveis i després al marge lateral dret tindríeu l'accés al que són els continguts més pròpiament de transparència. Ara mateix, aquells que ja tingueu un contingut, eh, una seu electrònica pròpia, que no és la solució del Consorci OOC, per exemple, doncs, la solució que ofereix la Diputació de Barcelona, doncs, en una primera instància, la solució més senzilla doncs, per vincular aquesta, solu aquesta solució de seu electrònica que tingueu amb aquest espai de transparència que us ofereix el Consorci OC, doncs és a través d'un enllaç o d'un bàner, com en aquest cas amb l'Ajuntament de Montmeló, doncs, doncs un apartat a la seva seu que és portal de transparència. Doncs, doncs, bueno, la idea, doncs, en un primer moment podríeu fer aquest, aquesta, aquesta solució. De totes maneres, cal que tingueu present que els continguts que hi ha a la part de transparència moltes vegades estaran duplicats a la part de seu. Per tant, en aquests propers mesos que fer una tasca de veure què teniu a la seu i que hi ha transparència i al final deixar només un, uns continguts perquè estan duplicats i, i no, no té sentit. Això és que us comentava, que ja tenim estipulat un procés de migració d'aquells ENS que tingueu la solució del Consorci de Seu Electrònica i ja el tenim disponible al, al nostre portal de, de suport i si voleu bueno, entrem a visualitzar una mica el, el, que és la, el portal de, el portal de, de transparència, l'espai de transparència a nivell de ciutadà, d'acord? La, la URL és aquesta, eh, bueno, comentar-vos diguem-ne que en un primera instància aquesta formació estava concebuda com un taller pràctic doncs, que poguéssiu entrar amb uns usuaris, trastejar i això, el que passa que la, la el, el, volum de, de, de demandes doncs, accedir a aquesta formació doncs, ha, sobrepassat totes les nostres previsions inicials. Llavors sí que podeu connectar-vos a, a nivell de ciutadà, que és aquesta URL que veieu aquí. Podeu veure un portal de mostra, que és del, del de Castellà del Vallès, que ha estat un dels ENS, també conjuntament amb, amb, amb Sant Joan d'Espí, que, ens han, que ens han ajudat a, a, a testejar aquesta, aquesta eina, em eh, bueno, com us comentava això, no? que, que, ens, que ens sap greu que, que ara mateix no us puguem facilitar aquests usuaris i que ens per accedir, però bueno, podeu fer la visualització a nivell d'usuari i a partir de la setmana que ve doncs, aquells que ens hagueu sol·licitat el, el portal doncs, ja us farem arribar la informació per tal de logar-vos i poder començar a introduir dades. D'acord? Bueno, no, no sé si podeu accedir, però no us, no us preocupeu perquè navegarem des d'aquí, llavors si, si no agafeu wifi o que sigui, doncs no us preocupeu perquè farem una mica de navegació per aquí, per veure la part de ciutadà i després entrarem en el que és la part de gestió de continguts, per veure com, com es veu des de dins els que són els usuaris editors del, del portal. Aquest, cos, com comentaves, és un, una, un espai de transparència que hem creat eh, de prova per eh, Castellà del, del Vallès. Com veureu, eh, en aquest cas és el, la seu electrònica i aquí hi ha els continguts de seu electrònica. El portal està estructurat, com veieu, doncs, hi ha un gran cercador perquè els ciutadans doncs, no s'hagin de preocupar de saber on hem estructurat la informació, sinó que directament busquin el, el que és l'ítem que els interessa i el puguin trobar allà on sigui. Hi ha una part de destacats, que això es pot personalitzar segons els vostres interessos. Hi ha dos espais, eh, el marge lateral esquerre i el central, que la idea doncs, és posar això, tràmits, eh, serveis, tràmits i gestions. I després la part d'aquí a la dreta és la part pròpiament de transparència. A la part de sota també hi ha un altre, uns, uns banners, a nivell de, també de destacats, ítems que vulgueu destacar de la vostra seu electrònica, Després aquí també hi ha tres apartats que és indicadors que la, la idea doncs és que a partir dels, dels indicadors que ja um, el que és la part de transparència doncs pugueu aquí fer una espècie de quadre de comandament per al ciutadà per veure doncs, quins quins ítems uh, es compleixen l'accés a les dades obertes directament que després eh, veurem uh, aquí doncs, la, la, com accedir a Atenció Ciutadana i aquí bueno, teniu el, el que és el, el mapa d'acord. Si accedim al que és la part de transparència, aquí es carrega el que és l'espai de transparència. Aquells ens que ja tinguin, per exemple, la solució, la solució de seu electrònica de la Diputació de Barcelona, doncs, eh, poden eh, sol·licitar només la, la part de transparència i serviria aquesta, aquesta pàgina. D'acord? Aquí, com ja havíeu vist, hi ha la informació estructurada amb aquests apartats que ha comentat abans el, el Miquel, i si accedim doncs, a l'interior d'un d'aquests apartats, en aquest cas la informació institucional i organitzativa, eh, hem estructurat els ítems d'aquest apartat en tres, en tres blocs, informació institucional, eh, organització política, retribucions i empleats públics. I aquí podem veure els ítems que hi ha a cada un d'ells. Aquí ara en un primer moment perquè sigui fàcil d'identificar hem, hem posat una M aquells ítems que són manuals i una A amb aquells ítems que són automàtics vale? perquè s'han diferenciau. I ensenyarem per exemple l'ítem aquest de competències i funcions que és un ítem manual d'acord com es veuen els ítems, aquests 130 i ítems que abans ha comentat el Miquel. Eh, hi haurà la part de títol de, de l'ítem, després hi haurà una espècie de metadades d'aquest, que és la data d'actualització, que aquí veureu eh, la data en què s'ha actualitzat aquest ítem, ja sigui si és manual, com aquest cas, la darrera vegada que es va editar. Després la font, en aquest cas, com que és manual, serà el propi ENS, es, us sortirà automàticament si és una dataset manual, doncs propi ENS. I després eh, hi haurà la informació de, a nivell de, de, de llei de transparència doncs a quin article dona, dona resposta. Si també és un ítem que els indicadors ITA o IFO participa eh, també està inclòs, doncs també ho indicarà. Després hi ha una part de descripció que aquí encara no hi és perquè estem treballant amb els continguts per, eh, per publicar-los i després hi haurà la informació corresponent. En aquest cas, com que és un indicador manual, doncs l'haureu omplert manualment als ens locals. D'acord? Si anem amb un, amb un ítem automàtic, per exemple, organismes dependents de, de l'ENS, aquí també el mateix tenim el dataset i després el dataset perdó, el dataset, el, les metadades i després hi hauria la descripció en aquest cas, com que la font és, eh, la font és diversa aquí t'informa de les diferents fonts que hi ha, perquè és un dataset és automàtic, però que se li ha incorporat dades manuals, per tant aquí en aquest camp t'informarà d'aquests fets, és a dir hi haurà unes dades que seran automàtiques i t'indica de quina font són i la part manual, i aquí sota hi haurà les dades automàtiques, en aquest cas, i manuals. En el cas d'aquest ens, de Castellar del Vallès, eh, apareix el camp 8 perquè no hi ha dades eh, automàtiques. Això, vosaltres, a nivell de, de gestor de, de gestor d'editor, podreu visualitzar quines dades es mostren del vostre ens. Si us interessa mostrar aquestes dades, doncs mostrar-les, i si no, amagar-les. en aquest cas, doncs, l'opció seria amagar les dades automàtiques perquè no es mostra cap i això desapareixeria. D'acord? I després teniu l'opció de carregar les dades manuals, que és en aquest cas, doncs, ha carregat aquesta, aquestes dades, no?, de Consorci i Comunicació Local, vale? Eh, amb tota la informació que hi ha. D'acord? Aquestes dades manuals doncs, es poden carregar a nivell estructurat, com en aquest cas, o es pot decidir carregar un document, o bé eh, es pot eh, posar un enllaç que redirigeixi amb, aquesta, amb la informació que vosaltres teniu a l'enllaç. En aquest moment estem eh, prioritzant el que és el bolcatge de la informació. És a dir, que la informació hi sigui. De totes maneres la, la idea i el que diu la llei és que la informació ha de ser, doncs, ha de ser en dades obertes, reutilitzable i ha de ser fàcilment eh, comprensible i, i s'ha de treballar diguem, a nivell comunicatiu perquè el ciutadà percebi la informació i entengui, eh, amb, i entengui què fa l'administració pública i com ho fa. Per tant, en aquest moment, tot i que estem prioritzant el que és el blocatge de la informació, hi ha una feina bastant important i que farem al llarg de 2016, que és fer que aquests uh, datasets, aquests conjunts de dades, que ara tindrem un, un excel de dades, no? com aquest cas, per exemple, del resum del pressupost, que el resum del pressupost doncs, són unes dades que es carreguen automàticament i que veiem aquí, és una, uh, la font és del Municat, i veiem aquí les dades en tots aquests registres. Però això el ciutadà, doncs, eh, les dades les té, les pot descarregar, si vol, i pot treballar-les, però realment a nivell de comprensió doncs, és difícil entendre, en aquest cas, que és un pressupost, saber en què s'està gastant els diners, en aquest cas l'Ajuntament de Castellà. Per tant, estem treballant amb el que és això, amb, amb el que és una, fer una representació gràfica, és a dir, a oferir representacions gràfiques per tant que els ciutadans puguin entendre eh, cada un de, dels, dels datasets. Per tant, la idea, eh, en un futur és que tots els datasets tinguin aquesta part de metadades, tinguin la part de descripció perquè el ciutadà sàpigui eh, què vol dir aquell, aquell conjunt de dades, I hi hagi una visualització d'aquestes dades eh, que sigui eh, comunicativament que, que, que sigui interessant i que el, el ciutadà eh, li aporti informació, i, i després eh, tindrà, tindrà els ENS tenim la possibilitat d'entrar dades manualment per completar aquesta informació d'acord? Hi ha alguns datasets que són, per exemple, publicacions que es fan a, publicacions que es fan a diaris oficials, que a lo millor no publiqueu tota la informació d'aquell tipus als diaris oficials, llavors el, el CIDO recaba la que publiqueu, però si vosaltres voleu publicar addicionalment més informació, doncs teniu la, la possibilitat de, de fer-ho. D'acord? Com us comenta... Bueno, després us explicaré la part de l'usuari. Aquesta és una mica la idea que us comentava ara de l'estructura de l'estructura que, que tenen cadascun dels dels ítems que és obtenir un títol les metadades, després la descripció. Eh, tindrem les dades automàtiques, si es que existeixen, la representació de dades i les dades manuals, si voleu addicionalment incloure dades manuals o voleu posar-les eh, en compte de les dades automàtiques. D'acord? Eh... entrem si a cas ja a lo que és a la, la, la gestió de continguts, d'acord? L'accés al, al servei es farà a través de l'EACAT, com la resta de productes i serveis del Consorci OC. Llavors, un cop eh, gestioneu, feu la sol·licitud eh, del servei i se si us gestioni ja la creació d'aquesta pàgina, d'aquesta plana web, aquesta URL, amb el, el vostre espai de transparència, us farem arribar, us, us direm que us hem activat i el vostre gestor d'usuaris de l'EACAT haurà d'activar a les persones del vostre ENS que hagin de ser editors. Comentar-vos que a nivell de rols eh, hi haurà només editors publicadors, és a dir, tots els usuaris que tingui aquest servei podran editar continguts i publicar-los. Si necessiteu fer algun tipus de revisió de continguts o validació posterior, podeu fer a nivell d'esborrany, és a dir, aquestes persones poden editar els continguts, guardar-los com a esborrany i després que hi hagi un altre usuari que se n'encarregui de publicar aquests continguts. Eh, això és així perquè bueno, hem vist que el, el, tema dels fluxos de continguts moltes vegades no funcionen i llavors pensem diguem que els usuaris són treballadors públics i per tant doncs, tenen la seva responsabilitat i de totes maneres doncs, us oferim aquesta opció a nivell de, de validació que podeu fer a nivell d'esborranys. De totes maneres també queda traça de tot qui fa què, amb la qual cosa si hi ha algun tema que no sabem qui ha publicat això, hi queda traça a nivell històrics de, de totes les versions que s'ha fet del document i, i qui les ha, les ha realitzat. D'acord? Una mica lent. Vale. Eh, com us dic, per accedir a l'edició de continguts heu d'accedir a, a la pàgina web de l'EACAT, introduir diguem, les vostres dades de la contrasenya, o accedir amb certificat, d'acord? I bé, bueno, en aquest cas, jo m'he logat abans i per això ja em recupera la, em recupera la sessió, però la idea és accediu a l'EACAT, se obrirà l'EACAT amb el vostre usuari, si sou edit editors diferents el que sigui, heu d'escollir l'ENS al marge lateral dret, no sé, en el cas de vegades d'ENS de, que tinguin organismes dependents, doncs eh, pot ser que la persona tingui accés a diferents ENS. Heu d'anar a la pestanya d'aplicacions, aquí es desplega tot el catàleg de productes i serveis del Consorci AOC, i aquí heu de cedir el, el que és en concret el, el servei de seu electrònica i transparència que està aquí al marge lateral esquerre, accediríeu aquí i, i llavors accediríeu a, el que és el, a la pàgina d'aquest espai de transparència de, de Consorci d'acord? Si sí, aquí. D'acord. Aquesta és el, la imatge que tindreu com a editors. Com veieu, eh, és, és, a nivell d'usuaris és senzill perquè és un, un portal que la imatge que hi ha és la, la mateixa que veu el ciutadà. d'acord És a dir, a nivell de quan vas guardar les coses pots veure, pots veure eh, on se guarden, on està. És a dir, és un gestor d'usuaris bastant, bastant intuïtiu. d'acord. Aquí, per exemple, eh, coses que podeu editar, doncs, per exemple, els destacats, D'acord? Si vosaltres voleu agafar els destacats i, i editar-los, per exemple, aquí doncs, tens aquesta d'això, simplement clicant aquí al que es edita, amb aquesta icona que hi ha d'edició, doncs aquí es, es, desplega el que és el, el contingut, podies aquí modificar, modificar aquest contingut, per exemple, posem OK, d'acord? Podies canviar, per exemple, que és la prioritat, o, bueno, d'acord? dos. I podies publicar. D'acord? Si veieu aquí la visualització a nivell de ciutadà, ja s'ha ja guardat aquesta modificació que han fet. Veieu ja que eh, uh, com de personal que estava en primer lloc de destacats i ha passat al segon lloc i ha canviat el nom, l'he canviat, posava com de personal i he posat com de personal ok, d'acord? Aquí encara no s'havia fet el canvi, és això a visualització a nivell d'usuari i editor. Altres coses que podeu canviar aquí, doncs, per exemple, són els, els, els tràmits i gestions que, que destaqueu aquí o els serveis que, que voleu destacar aquí. D'acord? Per exemple, podem anar per exemple aquí a ja sé, Borsa de Treball, Edita. D'acord? Aquí tenim l'ítem i el podríeu eh, modificar. Comentar-vos una mica els apartats que veieu aquí com ho veieu. Uh, aquí hi ha bueno, l'identificador d'aquest a nivell de, de, gestor, de, de, de gestor de documents, de, hi ha l'identificador d'aquest um, apartat, la versió que hi ha i que en quin estat està. És a dir, no, no ens trobem davant d'un esborrany, sinó que és un contingut que està aprovat i que per tant està publicat. Vale? Si veiem l'històric, vale? aquí veiem que hi ha hagut dos continguts dos continguts eh, que s'han editat, que s'han modificat. Tornem aquí, doncs bueno, veiem el, el que és el títol, l'avantítol que en principi això ho traurem perquè no, no s'ha d'utilitzar, la descripció, en aquest cas no aplica perquè és un destacat i que només hi ha d'haver el títol, perquè no d'això. Eh, I després aquí hi ha la URL on volem que quan se faci clic en aquest apartat, doncs a la URL on volem que, que que navegui, que vagi. D'acord? Aquí doncs, el que podem fer sempre és publicar aquest, aquest, aquesta edició que hem fet, la podem guardar com un esborrany o bé la podem cancel·lar. D'acord? Que es cancel·lem. Sí, altre cop també cap a la, cap a la home, doncs, per exemple, també podem eh, evitar aquests continguts d'aquí sota. Per exemple, en aquest cas, és un contingut destacat que que té un títol, aquest sí, per exemple, que té un text, perquè per l'estructura que té, doncs, té un text, doncs aquí també podem, podem canviar-li el text. Em, la icona que tenim ara és aquesta, d'acord? I aquí, doncs, podem examinar, i podem anar a buscar una altra, una altra icona, d'acord? Per exemple, aquí podem ficar aquesta icona. Aquí ja us posarem la mida que té la icona perquè quedi sortir quadrat. En aquest cas, aquesta icona que, que pujaré ara no és la mida exacta, però bé. Bueno. Eh... vale. Posem aquesta icona i ho, i ho publiquem. I si anem aquí a la, a la visió de Ciutadà, d'acord? Veieu que ja el text ha canviat, d'acord? Pues, he posat OK al final i surt aquest temps aquest... Eh, text canviat i també la icona ha canviat, d'acord? Si tornem a la visualització d'editor, de, de, d'acord? Vale, això és una mica, és veieu com se modifica la part de seu electrònica i les diferents opcions que hi ha a nivell de destacats. Bàsicament són, en aquest cas, continguts, que són un, un, un text, un, un títol, on llavors a l'hora d'editar pots editar que canviï la URL, o un petit text descriptiu, com és en el cas d'aquí a sota, i pots canviar també el que és l'ordre de publicació. Perquè, com veieu, la seu al final és una, una, una caràtula que va moltes vegades a continguts que estan a la part de transparència o bé a, la, o bé a, a, la, a, la part, bueno, a continguts que teniu en altres espais del web. Si entrem pròpiament a la part de transparència... Vale. Aquí, per exemple, veiem una mica el, el contingut que havíem vist abans a nivell d'usuari, que era l'ítem aquest de competències i funcions, que és un ítem manual, aquí simplement hi ha aquest text publicat, com veieu, la, la, el que és el, la visió és molt semblant al del ciutadà, però us apareixen altres opcions, per exemple, una de les primeres opcions que us apareix és la possibilitat de, dir, de mostrar, amagar o redirigir aquest ítem, d'acord?, aquest tema ara mateix està mostrat, el voleu mostrar, però si vosaltres en algun moment, per exemple, o, o primer, en un primer moment, quan com comenceu el, a l'espai de transparència, no teniu tots els ítems publicats, eh, podeu decidir alguns ítems amagals, o per exemple, si vosaltres prioritzeu, podeu dir, mira, jo només m'interessa els ítems de la llei de transparència, que és obligatori, info, participa i ita, doncs no vull mostrar-los perquè ja em centro en la que és la llei de transparència. Llavors, de tots i cada un dels, eh, dels ítems de transparència que hi ha en el portal, podeu decidir si els voleu mostrar o, o amagar, en un primer terme, i si els voleu mostrar, podeu omplir les dades. A nivell, és a dir, a nivell automàtic, si són automàtiques, veureu quines dades hi ha, ara, ara us ho ensenyaré. Si és un ítem manual, podeu editar les dades amb, amb un formulari que nosaltres us han facilitat o bé podeu decidir redirigir aquestes dades, d'acord? Aquí en aquest cas, per exemple, podeu posar un, un enllaç i amb en aquest enllaç, si marqueu aquesta opció, al portal, quan feu clic aquí, hi haurà un enllaç i es redirigirà allà, d'acord? i després també sempre podeu eh, afegir més informació o adjuntar un adjunt, és a dir, adjuntar un document per per dir, eh, aquesta informació. Jo la tinc aquí amb aquest eh, amb aquest document adjunt que jo he treballat internament. D'acord? En aquest cas, per exemple, que és un ítem un ítem manual. Vale? Aquí veieu també el que és la la, la visualització a nivell per, per l'edició, doncs aquí teniu el, el text, en aquest cas és un, un ítem que el que ja només és un, un, text pla, una descripció, i aquí hi ha tota la descripció, estaria tot en aquest quadre. A nivell d'estils, doncs veieu que hi ha un quadre d'estils eh, bastant senzill, però bueno, que podeu fer servir doncs, per ficar doncs, majúscules, minúscules, si voleu ficar punts, etc., o, o, o punts enumerats. enumerats i amb aquest contingut doncs, sempre teniu l'opció doncs, a, nivell d'edició, per exemple, que us comentava, si voleu que hi hagi un usuari que, que es dediqui a editar els continguts però després hi hagi algú que els, que els revisi, doncs, doncs podeu eh, fer-ho doncs amb aquest contingut que hem vist, hem accedit a aquest contingut, d'acord? I ara l'editem. L'editem, posem aquí Tindrem aquí prova i el podem guardar com un esborrany. D'acord? I el tinc guardat com un esborrany. D'acord? Si veieu, si anem a l'històric, Si anem al que és el contingut en concret, veiem aquí, competències i funcions d'acord? Es veu encara la versió anterior d'aquest eh, d'aquesta eh, d'aquesta versió d'acord? Si anem a la històrica, aquí hi ha totes les diferents versions que han fet i tenim aquí guardat l'esborrany, d'acord? Veieu que a nivell d'edició de continguts Eh, tu quan entres al, al, al que és l'ítem en concret i el fer editar, la versió que surt és la versió esborrany, és a dir, sabeu que hi ha una esborranya allà, d'acord? I aquesta versió esborrany, doncs podeu dir, ostres, vale, la reviso i li dic, vale, doncs la publico, d'acord? Llavors, si anem a la part de de visualització a nivell d'usuari, ara ja s'ha publicat aquest contingut que teníem com, com a esborrany, hem entrat una altra vegada, l'hem revisat, li hem donat pública i, i s'ha publicat. D'acord? Si accedim a un... Si accedim a un ítem, per exemple, de càrrega automàtica, Ah, una cosa que no us havia comentat. Eh... Tots aquests ítems hi haurà una descripció a nivell de Ciutadà, a la seva part de Ciutadà, aquí, per exemple, no? hi haurà una descripció de què s'entén per aquest ítem a nivell de Ciutadà. El que és la part d'ENS, de, de també aquí hi haurà un interrogant i hi haurà un, accè, una, un enllaç al nostre portal de suport i ja us explicarà què s'entén per aquell ítem i què heu d'omplir aquí. Llavors, aquí hi haurà implementat aquest enllaç que, que veiem abans. I funcions. Aquí. Hi haurà un enllaç aquí. Doncs què entenem per competències i funcions? Hi haurà un enllaç directament i accedireu aquí. d'acord? I aquí us explicarem en concret amb aquest ítem què entenem nosaltres per, a, per a aquest ítem i, i, i què s'espera que ompliu amb, amb aquest, a, aquest apartat. D'acord? Llavors, eh, aquests continguts i que tenem per cada ítem doncs segurament anirà variant també en, en, funció de la feina que es faci amb aquest, eh, amb aquest comitè de modelatge de documents. Però aquí ja tindreu referenciat a nivell d'ajuda tots i que els 130 i els catx que hi ha, doncs saber exactament què us us demana que ompliu aquí si és que ho heu d'omplir a mà. I si és automàtic, doncs, quines dades hi ha allà carregades i, que, i per què d'aquestes dades.

Si accedim a unes dades automàtiques, com en aquest cas són càrrecs electes, aquí també teniu l'opció, eh, com us comentàvem, tots els, els eh, ítems de transparència, demostrar, amagar o redirigir. En aquest cas, com que hi ha dades automàtiques, vosaltres veureu quines són aquestes dades. Veureu, doncs, aquestes són les dades, no? Aquestes dades són les que hi ha en aquest cas de Castellà del Vallès i la font de, de, de les dades. Llavors aquí vosaltres també podeu eh, optar per dir Eh, no vull que siguin visibles les a mouse, és a dir, podeu optar per eh, no fer visible tot el, el que és el dataset eh, aquell dataset corresponent, és a dir, fer que a nivell d'usuari quan accedeixi a aquest apartat o a l'apartat que hi ha tot el desplegable aquest dataset no es vegi no es visualitzi, podeu dir jo càrrecs electes no vull que es vegi Eh, o bé podeu fer que no es visualitzi la part aquesta de, de dades obertes perquè pel que sigui, perquè vosaltres aquesta informació eh, no és incomplerta o no, no està actualitzada o el que sigui, podeu decidir aquesta informació que no es mostri, és a dir, quan el ciutadà cliqui, faci clic aquí vegi i quan faci clic aquí les dades que es carreguin siguin les dades que vosaltres heu fet manualment d'acord? En aquest cas hem decidit deshabilitar aquestes dades eh, des, eh, automàtiques i només se veuen les dades que hi han manualment, que són aquestes d'aquí. D'acord? Aquí vosaltres, a tots els datasets que hi ha la informació automàtica, veureu quina informació hi ha automàticament i podeu decidir si voleu o no carregar dades manuals. Aquestes dades manuals, com us comentava, les podeu eh, introduir eh, de forma estructurada amb un formulari que nosaltres us donarem o bé podeu fer-ho eh, carregant un document, un document adjunt, o bé posant un enllaç. En aquest cas, per exemple, eh, hem carregat dos, eh, dos registres més, dos, dos eh, càrrecs electes més. Aquí, per exemple, podem decidir crear un indicador més, no? crear un registre més dintre de càrrecs elèctrics. Doncs, doncs podem posar aquí regidor, regidor 3, Antoni eh, Prova i del partit eh, Prova. D'acord? Aquí veieu que us diem nosaltres quins camps haureu de carregar. Us oferim un formulari on podeu anar introduint les dades de forma estructurada. el càrrec, els noms i cognoms d'aquesta persona, de quin partit és, de quina àrea, el data d'anomenament, les dades de contacte de correu electrònic, el sexe i l'ordre d'anomenament. Llavors, aquí li pots donar a publicar i si anem a la part d'usuari, on teníem aquests dos eh, datasets, però que això encara no s'ha carregat. Ara. Sí. Vale. Aquí ja veieu que s'ha carregat, bueno, he fet dos vegades retur i s'han carregat dos, però bueno, veieu que s'han carregat les dades, d'acord? si vosaltres en algun moment eh, voleu deshabilitar, o sigui, esborrar alguna, algun registre que heu creat manualment, doncs, o editar-lo tan fàcilment com anar a editar, i en aquest cas es, es torna a carregar tot el camp, podeu fer el canvi i donar-li a, a, publicar, o bé podeu anar a l'acció de, en cas d'esborrar, i diu confirma que voleu esborrar aquesta d'això, confirmeu que voleu borrar-ho, vale? i ja s'ha borrat un dels dos que havia creat. D'acord? Bueno, ja, a nivell de timing, bueno, sembla que ja anem una mica justos. No sé si voleu veure alguna cosa més o... No sé, veieu una mica que a nivell de, de què és la gestió de continguts és bastant senzill, és visualment accedir al lloc on, on es vol editar, fer clic, editar, guardar com esborrany, és bastant senzillet. Comentar-vos el suport. Ah, bueno, això més aviat a nivell d'això, no? De... Sí, perquè ara entro una mica. Us he fet abans una, una pinzellada del que és el, els recursos del Consorci AOC, no m'he no retingut gaire, però sí que voldria eh, comentar-vos mm, tres temes eh, ràpidament. Per una banda, el que s'han comentat, que a part de l'espai de transparència, també un dels recursos que oferim és la, la, la creació d'un repositori de dades, de dades locals. Nosaltres, o sigui, amb aquesta feina que han fet d'anar a les institucions on vosaltres feu arribar eh, dia a dia, bueno, en la vostra tasca habitual, eh, informació sobre el vostre ENS, al final hem acabat doncs, disposant d'un repositori de dades locals per tots els ENS locals de, de Catalunya, amb dades, doncs, amb dades generals de l'ENS que han recopilat de governació, pressupostos que també han recopilat de governació, actes que hem, també, també de governació, el compte general de la sindicatura de comptes, normativa aprovada, per exemple, que l'hem recabat del FIDO, etc. Llavors, tota aquesta informació que, que hem anat recabant eh, composa aquest repositori de dades locals i que, ha, i que està disponible ja eh, pels, pels ENS eh, que vulguin... O sigui, està disponible pel ciutadà perquè eh, quan accedeix al portal de transparència al final, tot i que veu les dades de l'ens en concret filtrades, pot anar a buscar aquesta, aquesta font d'informació, aquest document ara us ho ensenyo, i també pels ens mitjans i grans que potser ja disposeu d'un portal de transparència però us, us és interessant accedir a aquestes dades, d'acord? La part manual, i que ara estem recamant i que és aquesta que, doncs, que haureu d'entrar manualment, eh, ara mateix no formarà part d'aquest repositori, però, però, en un futur es volcarà per, per tenir doncs, eh, totes aquestes dades. Però això sí que us comentava abans, que en una primera etapa us donarem l'opció d'omplir aquestes dades manuals a nivell de, de, doncs, un document o un enllaç, però que en un futur la idea és que les dades es vagin entrant de forma estructurada doncs, per poder tenir-les de tots els ens de la mateixa manera doncs, i poder tindre aquest repositori de dades locals més, més, eh, més complet. D'acord? els ens mitjans i grans que ja teniu la vostra solució de transparència i que només us interessi eh, uh, o que tingueu, esteu valorant si voleu accedir a aquest repositori de dades obertes doncs comentar-vos doncs, que la idea serà que ho feu a través d'APIs i que us ho integreu allà directament el que farem serà publicar un mini document explicant-vos eh, com podeu accedir i doncs, que pugueu accedir a cada un dels adreçats que us interessin per veure aquesta part de, de dades obertes eh, si anem per exemple a un, a un dataset d'aquests que són automàtics i veure les dades bueno, aquest potser no és aquest potser que té més xitxa en aquest cas no sé per què no ah. Perdó una estona. Aquí tenim aquest dataset de liquidació de, de pressupostos. Això és la visualització de ciutadà. D'acord? El ciutadà, si vosaltres heu decidit que, que les dades obertes que us facilitem es visualitzin, el ciutadà veurà aquesta, aquesta visualització i tindrà una, un accés a, que posa disponible en dades obertes. Això vol dir doncs, que està disponible en aquest format estructurat i si fa clic aquí accedirà al dataset eh, en concret. D'acord? Aquí amb aquest dataset uh, data en concret eh, podrà accedir a les dades obertes de, de tots els ENS de, de tots els ENS de Catalunya dels que disposem informació. Des d'aquest dataset tinc informació. Bueno, que es tarda una mica a carregar-se. Bueno, aquestes dades estan en, en format de, de dades obertes i és bueno, completament interoperable i reutilitzable. D'acord? sé... Sí. Està pensando. Espera. Bueno. Bueno, aquí comentar-vos això, que la part aquesta de dades obertes, el, el que hi ha doncs, són tots aquests datasets que nosaltres hem creat d'aquestes dades automàtiques, d'acord?, i els, el, els ENS o bé el ciutadà que vulgui accedir doncs podrà descarregar aquestes dades si sigui, aquest fitxer o bé integrar-se a través d'APIs d'acord? No sé si... vale, ja tenim carregat eh, com veieu això, és a dir, hem accedit al, al que és la liquidació de, pre, de pressupost eh, de despeses i ingressos, aquí hi ha carregat el que és el, tot el dataset, d'acord? i hi ha també les opcions gràfiques que no ens han facilitat que això us comentava, ara mateix estem prioritzant el que és el volcatge d'informació però que estem treballant amb que hi hagi visualitzacions entenedores i que clarifiquin doncs, què vol dir aquestes dades podeu fer l'opció d'anar al recurs que el que fa doncs, és obrir un fitxer, que podeu fer obrir en format CSV o bé podeu eh, integrar-vos contra aquest recurs, contra aquesta base de dades i llavors a nivell si alguna pàgina web o una aplicació que en vulgui fer servir o aquests ens mitjans o grans que vulgueu fer servir tots o alguns dels, dels datasets doncs podeu, podeu integrar-vos integrar, -vos, integrar -vos contra, contra aquest eh, grup de dades. D'acord? Eh... a nivell de recursos que us comentava, a part de l'espai de transparència, la possibilitat d'accedir a aquest repositori de dades locals que anirem ampliant successivament, el que us comentava abans, el formulari d'accés a la informació pública i el formulari de propostes, queixes i suggeriments, ja el teniu disponible, com us comentava abans, des del mes de juliol, i de fet hi han 800 i ens locals que ja disposen d'aquest formulari. La tramesa genèrica, que us, eh, a través de l'EACAT, que us pot fer, es pot utilitzar per derivar sol·licituds d'accés a la informació o recabar informació sobre sol·licituds d'accés a la informació d'altres institucions. Llavors, el tema de, de models i, i guies i documents, com us comentàvem abans, hem estat des del primer moment amb aquesta voluntat que té el Consorci OOC de no només oferir solucions tecnològiques, sinó oferir solucions eh, globals, transversals, de donar doncs, aquesta, tota una sèrie de models de, de guies i documents que, que es facin més fàcil complir amb aquesta llei i llavors aquí en aquest espai de, de suport que us comentava abans el, el Miquel doncs hem anat regavant tota aquesta informació que us pugui fer servei també hem, tenim un, un grup de treball el Consorci amb les Diputacions que vam tancar el, el, que és el modelatge de, de tràmits que també doncs, eh, podeu, podeu utilitzar i bueno, aquí teniu una sèrie de recursos, de models de, de documents, també, per exemple, el model de la Diputació de Tarragona, que ha fet un model de com respondre a les sol·licituds d'accés a la informació. Tenim l'ordenança, ho preguntava abans, ordenança de transparència i administració electrònica, el ha fet una ordenança a tipus eh, d'administració electrònica i transparència. També teniu aquí eh, de, un, un enllaç de com, com podeu sol·licitar-la. Aquesta ordenança és una ordenança de màxims i amb aquest comitè que us comentàvem que s'ha constituït per eh, normalitzar documents, doncs un dels encàrrecs que té, és eh, fer una ordenança una mica més senzilla i doncs que sigui més de més fàcil aplicació pels ens locals més petits. Aquest model de document, aquest uh, comitè de, de normalització de documents, que seguirà amb aquesta tasca d'oferir models de documents de guies, té diversos encàrrecs, doncs, com és el codi de conducta, com fer aquesta versió més reduïda del model d'ordenança, fer una versió més reduïda del model d'expedient que ha fet la Diputació de Tarragona, el model d'expedient de contestar a una sol·licitud d'accés a la informació, també té com a com a missió fer un, un model de declaració de béns i activitats, tot i que nosaltres aquí oferim un parell d'exemples, doncs es farà un model eh, que sigui una mica que sigui consensuat per totes les institucions que formen part d'aquest comitè i bueno, té bastantes eh, tasques i bueno, a mesura que vagi fent aquestes tasques i que posem, a, ho posarem a disposició de, de, dels ENS perquè pugueu utilitzar aquests models de documents bueno, per la meva part, bueno, comentar-vos el tema del portal de suport de servei de transparència. Tenim un, de, com tots els productes i serveis del Consorci OC, tenim un portal de, de suport. Eh, per tant, tenim un portal específic de suport de, de, del que és el servei de transparència. Allà posem informació transversal, com comentàvem, és a dir, del servei de transparència, de, la, de les solucions tecnològiques que tenim, però també tot això, models de documents, normativa, etcètera. I, i també tenim el que és la, us informem una mica de, en virtut del conveni Marc allà es, sindicava eh, a nivell de, de suport doncs, eh, quin és, com s'estructurava com s'articulava el suport que s'ha d'oferir als ens locals pues doncs en aquest sentit doncs, hi ha la part de suport tècnic que és una, una missió doncs, que s'ha encomanat al Consorci OC, donar doncs, suport tècnic a tots els recursos i eines tecnològiques que es posen a disposició vostra per donar a amb la llei de, amb la llei de transparència. Després, a nivell organitzatiu, doncs, és una missió que s'encomanava a les diputacions, per tant, aquí us han publicat les dades de contacte dels serveis d'assistència municipal que hi ha a cadascuna de les diputacions, en aquest cas doncs, vosaltres la Diputació de, de Barcelona, que ara doncs, la, la Marina ens explicarà eh, una mica com articularan aquest suport, però bueno, aquí hi ha les dades de contacte del, del seu servei. I a nivell jurídic, eh, el conveni doncs, estipulava que si teniu consultes, dubtes i consultes a nivell jurídic doncs, que, que siguin eh, articulades a través de la Secretaria de Cooperació i Coordinació de les Administracions Locals i aquí hi ha el seu correu de, de contacte i també han publicat altres, altres suports jurídics en segon terme doncs, si algú també té més contacte doncs, és la l'ACM que ens ha facilitat les seves dades. D'acord? Bueno, les formacions, comentar-vos, bàsicament, no sé, potser hi ha algun ens de, de vos, de algun, alguna persona, un algun assistent d'algun ens que encara no, bueno, que encara no s'ha decidit si vol o no vol aquesta solució, amb el cas que, que al final decidiu doncs, fer ús d'aquesta de, eina del Consorci O, comentar-vos doncs, que aquesta és la primera eh, sessió que es fa al territori que farem una primera ronda de sessions als diferents llocs i després hi haurà una segona ronda de formacions que s'articularà des de les diputacions i que bueno, us anirem informant properament de, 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 quan, de quan seran. D'acord? I bueno, per la meva part ja està. No sé si tens, pots comentar alguna cosa més, Miquel. No. En cas, eh, després, com que farem, deixarem una estona per preguntes i dubtes, si us sembla, fem la intervenció primer de la Diputació de Barcelona i després, entre tots plegats, us agradarem de respondre les qüestions que hi hagin.